Vicent Torrent Centelles. Vicent Torrent Centelles és musicòleg i investigador de la música en valencià. Als 18 anys, després d'escoltar a Raimon i Ovidi Montllor, descobrí que la seva vocació era la música i des d'aleshores s'ha dedicat en cos i ànima a compondre cançons en valencià, fetes amb un esperit trencador amb les normes asfixiants. Vicent Torrent fou cofundador del grup musical Altall, un grup que des del 1975 fins al 2013 es dedicà a fer música valenciana amb caràcter irònic i recuperant un llenguatge que busca la tradició mediterrània. També ha dedicat una part de la seva vida a la investigació i recopilació de gravacions i documentació de les cançons i de les melodies populars dels pobles valencians per a la Fonoteca de Materials de la Conselleria de Cultura. Al llarg dels anys ha anat xafant nombrosos escenaris del país, gravant discos, aprenent de la tradició musical, cantant, tocant instruments musicals i defendent la nostra cultura. Els concerts que hem fet en el tall, les cançons que hem pogut servir en safata per a que la gent les utilitzara, jo crec que això ha sigut l'experiència més forta que he tingut en tota la meva vida.